aspectes a un nivell elevadíssim, a un nivell de grau, però aprofundint ja en el sector. Això no exclou que algunes persones amb la formació de grau en direcció turística i hotelera en el decurs de la seva vida professional puguin canviar de sector, com a l'inrevés, persones que venen d'una formació bàsica, bàsica generalística, en empresa puguin accedir al sector turístic. Crec que al final es pot arribar a un punt similar, però si et vols dedicar al turisme, ves directe al gra, aprofundeix amb el sector, perquè sí que hi ha molta especificitat per treballar. En turisme tothom s'hi atreveix, no ho penseu? Passa com amb alguns altres conceptes, en màrqueting, tothom s'hi atreveix. Però aconseguirem que una cadena hotelera, en el moment de triar un director d'hotel, pensi realment en algú diplomat en turisme i no en algú que ve d'alta direcció d'empreses o d'un altre sector o de no sé què, perquè pensa que la gestió serà millor? Sens dubte, això ja passa. Ho aconseguirem? I tant. El que crec que no podem esperar ni una empresa de direcció d'empreses, una empresa educativa ni una de direcció turística, és que quan un jove acabi la seva formació de grau l'agafin ja per ser director d'una cadena hotelera. Jo crec que aquí és on hi ha la confusió, però és el desenvolupament de la carrera. De fet, tenim un exemple claríssim, que és en Roberto Regarosa, que va sortir del FED, que està dirigint l'hotel Juan Carlos I en aquests moments i que ha tingut una carrera, doncs jo diria que molt ràpida en aquest sentit, i era un alumne del FED, no? I tant, i en tenim més. Tenim directors de recursos humans a l'Hotel Arts, tenim gent dirigint temes d'explotació amb cadenes hoteleres catalanes, el mateix Pere Gelis a Catalunya, tenim molta gent que el seu desenvolupament els porta a càrrecs directius, que és l'objectiu, o a càrrecs intermedis en el cas d'un cicle formatiu que també té un camí per córrer. És evident, aleshores, per les teves paraules i pel que comentem i pel que sabem, que s'ha fet una bona feina en aquest sentit. Però jo insisteixo, en la part no dels directius ni dels càrrecs mitjos, sinó aquells que tindran un contacte absolutament directe amb el client, que en definitiva seran els que projectin la imatge de marca d'aquell establiment o d'aquell i de servei, no creus que cal encara fer molta cosa? Hi ha molt camí per recórrer? A veure, el que cal és que la gent que treballi en aquest nivell estigui formada. I això no ho podem fer les escoles només. Nosaltres, per exemple, al CET, els joves que volen fer cuina han de fer un currículum integrat que incorpora cuina i servei de sala, perquè ens sembla imprescindible, però des que vam iniciar aquest cicle, que un cuiner conegui què passa a sala quan allò s'ha de servir, quan allò s'ha de vendre, quan el client diu que no li agrada o quan el client felicita, i a l'inrevés, un bon cambrer, un bon maître, ha de saber quina dificultat pot tenir el xef a cuina, per raons diverses. Ara falta formació, falta que les empreses, crec, valorin encara més la gent preparada, és a dir, en el moment en el que s'agafa una persona sense formació per aquestes posicions, ja tenim el conflicte. Aquí el vincle amb l'empresa és molt important. Molt bé. A veure, hi ha un tema que probablement se'ns escaparia del pròpiament educatiu i formatiu, que és el motiu del debat, que és la incidència directa que té la idea de determinats empresaris d'estalviar-se costos a través de determinades contractacions que van en contra precisament de l'optimització d'aquesta imatge que volem donar. I aleshores sembla que hi hagi un esforç impressionant i recolzat per part de tothom a la part de dalt, i quan arriba a la part de baix, quan allò destila cap a on ha de destilar, diguéssim que el resultat no està... En totes les excepcions que vulguem, que n'hi ha i molt bones. Jo què diria aquí, Jordi? Si la part de dalt és bona, és a dir, si a la part de dalt hi ha directius qualificats, això no hauria de passar. Perquè un bon directiu no pot menystenir les persones que, en el cas del turisme, són les que donaran aquest servei directament en contacte amb el públic. Per tant, un bon directiu haurà de prioritzar dins dels recursos limitats que tingui, perquè això ja ho sabem, tots els que dirigim hi ha recursos limitats, prioritzar allò que és important. La formació la poden haver adquirit a l'escola, l'empresa pot reforçar-la fent accions de formació, és a dir, no és impossible millorar en aquesta línia. A mi em sembla que aquí sí que és molt important les competències directives de les persones de l'alta direcció. Senyora Ballanet, li agraïm moltíssim que avui hagi estat amb nosaltres en aquest debat de Comunicatur.info. Segur que moltes de les persones que ens veuen i moltes de les persones que són possibles clients de la diplomatura turística hauran clarificat molt amb
de què consten aquests estudis i, sobretot, quina és, amb aquest nou grau, el futur d'aquesta carrera que sembla que a poc es va posicionant i va agafant el prestigi que es mereix. Gràcies per acompanyar-nos. Carme Gasull, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Jordi Blanc, ens veiem ben aviat, i Alfons Barruezo el mateix. Gràcies per acompanyar-nos. Ja ho saben, nosaltres tornem d'aquí 15 dies. Adéu.